Ei, bones a tots i benvinguts a un vídeo d'aquest canal. L'altre dia estava mirant per internet, per YouTube, bàsicament, i bueno, jo miro moltes coses inútils, que digués. I bueno, doncs, potser ho heu vist a Instagram ja, però he trobat un vídeo on ens mostra uns quants lifehacks, no sé si us posaré tots, però anirem comentant-los de lifehacks amb pasta de dents. I doncs anem a començar a veure els lifehacks aquests tan interessants. D'acord, doncs aquí tenim el començament del vídeo. Posat una pasta de dents de color verd molt maca. Aquí tenim el tip número 1. Vale, ens mostra que hi ha una paret tacada de color vermell, no sé si és pintallavis o alguna cosa així, i amb una toalloleta, crec que està fent, diu, mostra que no la pot acabar de netejar. Vale. La seva solució és posar pasta de color verd, que ara mateix s'està tornant com de color blanc. La seva solució és posar pasta de dents a sobre de la taca que tu tinguis, agafar un raspall de dents, que et recomano que aquest raspall de dents ja no et tornis a rentar les dents en aquest raspall perquè està ple de puta merda, bàsicament. I el que fa el lifehack aquest consisteix en rascar i al final, doncs, m'ho aconsegueix més o menys bé, però la veritat és que un tro molt raro. Jo no sé què faria, jo crec que abans em compro un pot de pintura i li poso una mica de pintura per allà i ho solucionem més ràpid, no? Que posant pasta de dents. Seguim! Vale, aquí tenim el segon. Surt el noi amb una vela. No sé què cony li acaba de donar la mà. Crec que s'ha cremat. Vale, o sigui que estava jugant al Candy Crush, s'ha cremat i diu que la pasta de dents serveix per les cremades. I ja està. O sigui que si et cremes, si algun dia el teu cos és incendiat, tranqui, posa't pasta de dents per sobre del teu cos que segur que se't soluciona. No, tranqui, no passa res. Mira, jo aquí tenia una cremada, me la vaig fer aquest fin de passat, això d'aquí, si ho veieu, i llàstima perquè ho podria haver provat perquè la veritat és que em va fer molt de mal, però jo soc una mica més professional i amb un col·lega meu teníem una farmaciola i em va posar com una pomada especial per cremades i se'm va solucionar amb una nit, la veritat. No sé si té gaire efecte això de posar-te pasta de dents a una cremada, però si ell diu que sí, si ho voleu provar i m'ho dieu, si teniu alguna cremada, doncs endavant. El tercer ens mostra una pica bastant feta merda, la veritat. Aquest home no sé qui cony té la pica així, amb una mica de lefa de color marró i cendres de tabac. I el pavo no se li acudeix més que agafar Colgate, no sé si és Colgate, crec que sí, i fotre-la bàsicament per tota la pica, o sigui, per tota la merda, i suposo que farà el mateix. O sigui, bàsicament ens està dient que la pasta de dents va molt bé per netejar, i després, no, que ho està fent amb la mà. El puto guarro aquest està netejant la puta merda de pica aquesta que té, que no sé si vosaltres teniu les piques així, però jo acostumo a tenir-les una mica més netes que aquest home, i li posa pasta de dents de color blau amb la mà. Després, ara sí, acaba d'agafar un fregall, frega i òbviament se'n va perquè, clar, un moment. La pasta de dents és un símil que diguéssim el sabó, no? Hi ha molts tipus de sabors i molts tipus de productes de neteja. I llavors, si tens el sabó, amb el sabó fregues les coses i les rentes. La pasta de dents és un tipus de sabó adaptat a que te'l puguis posar a la boca i que no tinguis ninguna mena d'infecció, dolor, etc. el que sigui. Per tant, la pasta de dents és un símil del sabó.
I la pasta de dents és com un sabó per la boca, perquè et rentis les dents. Això és com si fos la teva taula, la teva pica, que està bruta, doncs és com si fos això, i aquí va la pasta de dents. No la pica, doncs agafes Fairy, agafes qualsevol tipus de sabó i ho fregues i ja et dic jo que s'anirà, no cal fotre pasta de dents. Aquest home està obsessionat amb la pasta de dents i li fot pasta de dents per tot. La veritat és que m'esperava una altra cosa, m'esperava, jo què sé, és que no sé què m'esperava, la veritat, però això no sé per què cony no ho està fregant amb una baieta i amb Fairy, la veritat. Però bueno, ell és feliç. D'acord, 4. Aquí ens mostra un mòbil, un Samsung, amb la pantalla, bueno, una mica bruta, no està trencada, però està bruta. Vale, un moment. Al Pau l'únic que se li pot acudir és fotre-li pasta de dents a sobre del mòbil. Ara la pasta de dents és una cosa que neteja. I una qüestió que tinc jo ara, aquesta pasta de dents l'hauràs d'acabar traient d'alguna manera. Ara amb un paper ho escampa tot i en teoria doncs, les marques dels dits i aquestes coses es trauran. Però la puta pantalla et quedarà enganxifosa després o amb algo de pasta de dents i aquí si li poses aigua et carregues el mòbil. O sigui, no sé, jo abans de fer això doncs hi ha unes coses de les ulleres, aquells pañuelitos que diguéssim per rentar les ulleres que jo crec que els pots posar perfectament per netejar el mòbil, ho fas simplement així. Estava buscant el mòbil i estic gravant amb el mòbil, és que soc gilipolles. Aquí tinc un altre mòbil, un moment. Doncs jo no li posaria pasta de dents, jo faré així. És el que s'ha fet tota la puta vida, així, i de puta mare. No us recomano que poseu pasta de dents als mòbils. Si voleu fer-ho. Anem a mirar els vídeos que té aquest vídeo, vale? Perquè potser em cabrejo una miqueta. Però bueno, a mi la gent que fa aquests vídeos, bueno, o sigui, cadascú pot fer el que li surti dels collons, no, òbviament, però la veritat és que m'està fent una mica de gràcia. Us ho juro que no m'ho crec. Us ho juro que no em crec, com una puta merda tan gran de vídeo pot tenir 2.276.632 putes visualitzacions. 2.276.632 visualitzacions! 11.568 likes, 4.213 dislikes. Però què cony? O sigui, són tants likes, simplement el vídeo aquest que t'està mostrant és que pots fer servir la pasta de dents per netejar coses, però és que no és que no tinguis algun producte, o sigui que només ho pots fer amb la pasta de dents, no, tio, existeix el sabó, existeix el puto sabó, que amb el sabó pots fer tot el que has fet, excepte que amb el del mòbil hi ha coses especials per netejar el mòbil. I tampoc deuen ser tan cares, que no sé, si costés molt aconseguir-ho i pasta de dents tens a casa, sí, però bueno, quasi tot el que ha fet aquest paio pot fer amb pasta de dents. Ai, amb pasta de dents, joder, m'està liant amb sabó. Mira els comentaris un moment, sisplau. El móvil se puede limpiar más fácil aún con una toallita como la de las gafas. Lo que us he dit. Li donaré like a aquest comentari. Molt guai. No es más fácil usar jabón, digo yo. Like si dio asco su baño. Like. A mí también me ha donat fàstic. Like si te dio asco la parte de lavabo, sí. No inventes. Cuando la pantalla está manchada por el contacto con los dedos, basta con una gotita de agua y una tela para limpiar anteojos y papel higiénico. Vale, el que us he dit. O sigui, a sobre, la gent als comentaris està en contra d'ell. Llavors, per què li doneu tants likes i tantes visites que aquest Pau sabeu la de pasta que ha guanyat amb aquest vídeo? Ja està. Seguim veient-ne més perquè el Pau aquest ha tret no un vídeo de coses de pasta de dientes, no, ha tret 2 vídeos per trucs amb pasta de dents. Vale. Ja sé què farà. Tenim un noi, el noi aquest, escrivint, i fa com que s'equivoca. I, bueno, doncs, òbviament, aquest pavo diu per què cony hem de fer servir el Tipex quan tenim una barra de Colgate a casa? Així que... És que ja fa molta puta gràcia això, Fa servir la pasta de dents com a Tipex. Si ets un estudiant i estàs veient aquest vídeo, agafa el teu puto estuig, obre'l, intentant no gravar-te perquè és molt difícil obrir un estuig mentre que et graves, obres el puto estuig, i tens l'estuig, i tens Tipex, ja està. Tipex, veus aquest Tipex, veus aquest puto Tipex, aquest invent tan majestuós, el llences a la puta merda el Tipex. Vas al lavabo, agafes Colgate,
pasta de dents i te'l fots en l'estuig. A partir d'ara et vull veure a l'Institut Cole on vagis esborrant amb el típex, perquè clar, després segurament, quan vulguis tornar a escriure sobre d'aquesta pasta de dents, segur que et funciona, segur, perquè la funció del típex està en borrar i a part seca i pots escriure per sobre, per això s'ha inventat. O sigui, la funció del típex és borrar, sí, molt bé, borrar, però també serveix per escriure per sobre. Potser aquest Pau està dient, és que potser no tens típex, sí, però tu creus que a una classe tindràs pasta de dents abans de tenir típex? O sigui, imagina la situació, estàs a classe i dius, hòstia, merda, m'he equivocat. Vale, pot ser que no tinguis típex, li demanes al company, pot ser perfectament que no tinguis típex, però creus que tindràs abans un pot de pasta de dents dins de classe? Bueno, no sé, també pots estar a casa, no?, i fer-ho servir. Vaig a buscar el típex, però per mi això és una puta merda i no trobo el típex, joder. Què m'ha fet fer aquest home en el puto típex? Se m'ha obert i a xupar-le el típex, m'hauré de canviar-ho i a partir d'ara aniré amb pasta de dents al col·le. Gràcies, noi, t'estimo molt. Si voleu estar a la moda, agafeu la vostra pasta de dents que teniu al lavabo, deixeu-vos de rentar les dents i foteu-vos a rentar tota la resta de coses menys les vostres dents amb pasta de dents, que és pasta de dents, ho diu la paraula. Bueno, acabaré aquí, m'estic morint de calor, m'he posat una mica massa nerviós, ho sento, no volia semblar un gilipolles, però no sé, m'he posat nerviós, sí. I, bueno, per cert, saludo al Joan Villagrassa, vale? Que em va dir que el saludés al pròxim vídeo. Hola Joan, què tal? És molt guapo, us deixaré el seu Instagram a la caixa de comentaris. Us deixaré el meu Instagram a la caixa de comentaris per la gent que m'està veient ara i no em segueix a l'Instagram. A l'Instagram penjo vídeos xorres i també informo dels vídeos que penjo ara i altres pollades. Així que si voleu seguir-me em podeu seguir. I res, si no estàs subscrit a aquest vídeo, subscriveix-te, li pots donar like si t'ha agradat, si li pots donar dislike si no t'ha agradat, comenta que et surti de la punta del prepuci i ens veiem un altre. Adeu, guapos. Os quiero mucho.